Bé, i en aquestes dates, ja ho sabem, toca parlar de Nadal i de totes aquelles activitats, en aquest cas, que hi han organitzades i que es viuen a Deltebre. Podem dir que ja el tret de sortida va ser amb aquesta encesa de llums amb la participació del cantant Joan Rovira, però a partir d'aquí són moltes les coses del calendari, com aquell que diu que s'allargarà fins al dia 5 de gener amb l'arribada de Ses Majestats als Reis Mags d'Orient. Anem a parlar de tot el que passa a Deltebre i de tot el que es viurà aquest Nadal amb el tinent d'alcalde de Dinamització Social i Participació Ciutadana, Carlos Serra. Benvingut al Plaça Major. Bon dia. És així? Ja ha arribat el Nadal a Deltebre? Pues tal com estaves comentant, pues des de, vam donar aquest tret de sortida l'1 de desembre, en, aquesta, pues, en aquest mes, en l'últim mes de l'any, pues, no, un mes característic en què hi ha moltes activitats, moltes actes que celebrar i bueno, pues, en aquestes dates nadalenques en què la gent pues, viu aquest esperit del Nadal. Ara ja aquest dissabte tenim un concert, una audició en aquest cas de l'Escola Municipal de Música de l'Espigador. Bueno, pues en aquests 10 dies que ens queden aproximadament per acabar de finalitzar l'any, pues començarem tal com diem amb el dissabte pues amb aquest concert de Nadal per part de l'Escola Municipal de Música de l'Espigador, pues bueno, pues oferirà aquest, com sempre fa tots els anys, pues aquest concert pues en què tots els integrants i tots els que formen aquesta escola, aquesta nova Escola Municipal de Música i també conjuntament de l'Espigador pues puguem participar i que puguem fer aquest aquestes audicions de Nadal. També tindrem aquest cap de setmana la representació dels Pastorets i el dia 24 l'arribada del Pare Noel. Pues com sempre hi ha el primer personatge que ens ve, no? Emblemàtic d'aquestes dates nadalenques, pues, d'aquestes dates nadalenques, pues és la visita del Pare Noel, que per aquest cas, pues, per part de dues entitats del municipi, pues, per una part l'Associació Dones de la Cava i també l'Associació de Veïns de Gent del Barri de Sant Ramon, pues, organitzen aquesta benvinguda i no li donen la benvinguda al que seria el Pare Noel. També tenim que heu posat en marxa el concurs de decoració nadalenca, no? Que ja es va obrir, ja veiem les inscripcions, la gent ja està votant i que es donaran els resultats, us faran saber els guanyadors el proper dia 27. El 27 de desembre pues, serà aquest dia que es donarà el veredicte final d'aquest concurs de decoració nadalenca. Val a dir que pues, bueno, el que premiem en aquest concurs pues, són els aparadors dels diferents comerços que volen participar, també les cases i jardins i els betlems. Una de les característiques i novetats d'enguany d'aquest concurs, no, com fem ja fa molts anys, és que aquest jurat no està format per un grup de persones, sinó que és la mateixa gent, per mitjà d'una participació ciutadana a les xarxes socials, pues, podrà, pues, a partir d'aquests dies, ja a partir d'avui o demà, ja serà efectiu aquesta votació, en què pues, bueno, tota aquella gent que pugui visitar les xarxes socials pues, pugui decidir, no? Quin serà, la gent serà la que tindrà l'última paraula i decidirà pues, quin és el millor aparador, la millor adornació de cases i jardins i el millor pessebre. Aprofitant les vacances de Nadal, una bona opció per als xiquets i xiquetes és el Parc de Nadal, que també es posarà en marxa el dia 27. Pues, com sempre, també una de les dates, una de les últimes activitats, podem dir, de l'any, és aquest Parc Nadalenc, pues, que ja fa molts anys pues, que des de l'Ajuntament del TV pues, organitzem aquest Parc Nadalenc del 27 el 29, pues, en aquest cas el pavelló el Salat, el pavelló Lo Salat, pues, se farà, se durà a terme aquests 3 dies de molta activitat, de tallers, de jocs, d'inflables, de moltes manualitats, perquè pues, tots els xiquets i xiquetes del municipi puguem participar en aquest parc nadalenc, no? en aquests últims de l'any. I pues, també tindrem el dissabte 29, que serà com a clausura d'aquest parc nadalenc, pues, se farà pues, una festa de fi d'any en què la gent podrà, els xiquets i xiquetes podran vindre disfressats i bueno, pues, que serà tota una tarda de festa per a poder despedir aquest parc nadalenc. També val a dir que en aquest parc nadalenc pues, és superimportant i cal agrair la implicació de moltes entitats i associacions del municipi, pues, perquè des de l'Ajuntament sí que fiquem l'esforç, però sí que les entitats, les diferents entitats i associacions del municipi pues, enriqueixen aquest parc nadalenc, en què ofereixen pues, cadascuna pues, tallers i pròpies de la seva entitat, o si no, pues, sempre proposen alguna activitat per a fer, i això pues, és d'agrair perquè pues, bueno, aquest parc nadalenc és un èxit, pues, sí que l'Ajuntament és l'organitzador, però està la col·laboració de moltes entitats i associacions que fan possible que aquests 3 dies doncs, hi hagi molta activitat i que els crios s'ho passen molt, molt bé. També entre festa i festa tindrem la possibilitat de fer baixar una mica els polvorons o tornar a fer gana en la cursa dels innocents, no? Que també ens anirà bé. Sempre va bé doncs, que al llarg d'aquestes dates, doncs, que a part de hi haure molta activitat, doncs, hi ha moltes menjades en família i en amics, doncs, per a poder agafar esta baixada per a poder preparar-nos per a la nit de fi d'any, pues sempre, com sempre, també organitzem aquesta cursa dels innocents, en què hi haurà dos tipus de sortides en aquesta cursa, com a novetat d'enguany, és que a les 6:30 de la tarda, el dia 29 de desembre, pues, se farà la cursa Kids, per als més petits, se farà pues, un trajecte més curt,
I després a les 7 pues, se farà la cursa d'adults, pues, que com sempre ja és tradició, aquesta cursa dels innocents sortirà des de la Església de l'Assumpció fins i finalitzarà a l'Església de Sant Miquel. Una de les coses també novetoses és que és una inscripció solidària, perquè aquesta inscripció pues, serà que tots aquests gent que vulgui participar en aquesta cursa pues, pugui portar aliments que es destinaran pues, de manera benèfica a les Càritas del nostre municipi pues, per ajudar, pues, no hem de deixar de pensar pues, en aquella gent, no? Aquelles famílies que, pues, per desgràcia, aquests dies pues, són dies bastant complicats i pues, nosaltres, pues, ficar, aquesta gent, pues, ficar una mica el gra de sorra perquè sigui una mica més, puguem passar uns dies pues, de la millor manera possible, no? I aquests aliments que es destinaran de manera benèfica per a les Càritas del nostre municipi. També tenim festa de fi d'any, perquè hem d'acomiadar el 2018 i donar la benvinguda al 2019. Sempre finalitzem doncs, de la millor manera doncs, per a donar per finalitzat aquest 2018 i també obrir de manera doncs, de la millor manera possible aquest 2019. Doncs, ja com sempre, doncs, aquesta festa de fi d'any doncs, que també organitzem des de l'Ajuntament del Tebre amb la col·laboració de l'Associació de Veïns de Jesús i Maria doncs, a la plaça de la Església de Jesús i Maria, doncs, despedint amb aquesta festa de fi d'any, doncs, finalitzant l'any. També com a novetat enguany, doncs, amb una pantalla gegant que podrem retransmetre la festa doncs, al mateix moment, doncs, amb les campanades, i després doncs, seguirem la festa al pavelló Josep Luque. I també, per una altra part, doncs, també l'Associació de Veïns, en aquest cas Rio Mar Associació, doncs, també al nucli de Rio Mar, doncs, també farà la seva festa de cap d'any per poder despedir l'any i donar la benvinguda al 2019. Ja el 2019 tenim l'arribada del patge, que el patge reial arriba abans que ses majestats. Evidentment que el primer acte, podem dir, de l'any, del 2019, és la visita del patge reial. Pues, ja des que vam entrar al govern municipal pues, també vam apostar pues, per fer una festa més ben muntada i poder rebre tal com es mereix amb el patge reial, perquè tots aquells crios, aquells xiquets i xiquetes que s'hagin oblidat de fer la carta i que encara no... O que la vulguin canviar i afegir alguna cosa, que bé, els passa, que s'han deixat alguna cosa... O que a última hora sempre es deixen alguna cosa que apuntar, no? O volen fer algun canvi, doncs tindrem l'última visita, sí que farà la visita a les escoles, demà dia 20, però sí que també doncs, farem aquesta visita oficial com a Ajuntament del Patge Real a la plaça 20 de maig, doncs, el dia 2 de gener a les 7 de la tarda, doncs, per allà els últims detalls i poder ja preparar, no? I que ens diguin com estan i com se prepara la vinguda de si vindran o no, si ens fan la confirmació oficial de que tindrem la visita dels tres Reis Mags d'Orient. Que en teoria és la cavalcada, el dia 5 de gener, que podem dir d'esta cavalcada del 2019. Pues bé, també en aquesta cavalcada pues, ja estem treballant, ja, pues, el dia 5 de gener pues, a totes les poblacions ens visita els Reis Mags d'Orient. Pues, en aquest cas, enguany, pues, ja sabeu que sempre a Deltebre pues, fem aquest recorregut. És un municipi que és bastant peculiar perquè és bastant llarg, però doncs, un any sempre sortim d'un extrem i enguany, doncs, en aquest cas, en aquest 2019, serà l'arribada a les 5 i mitja de la tarda al Parc del Riu i doncs, passarà la primera parada a l'Església de l'Assumpció, conjuntament la segona parada a l'Ajuntament i finalitzarà la parròquia de Sant Miquel. Des de l'Ajuntament de Deltebre doncs, ja estem treballant molt en aquesta cavalcada, també val a dir que aquest agraïment públic doncs, a tot aquest grup de gent col·laboradors que ja fa uns mesos que estan treballant amb les carrosses i amb tota aquesta cavalcada perquè la nit de Reis doncs, no només sí que participa moltíssima gent, que des d'aquí doncs, agraïm aquesta participació, però no ens podem oblidar de que hi ha molta gent ja que dies abans, setmanes abans, està treballant perquè la nit del 5 de gener doncs, sigui una nit màgica, una nit molt especial i que sigui possible i que els tres Reis Mags quan arriben a Deltebre se sentin de la millor manera possible i que vinguin molt, molt carregats. Això esperem, molt carregats de regals, res de carbó. Sí. Pues això ja ho veiem que és una mica tot el repàs de tota aquesta programació des de, com aquell qui diu, des de demà que arriba aquest patge, que fa aquest patge reial a visitar les escoles i ja han parlat de concerts, han parlat de la cursa dels innocents, del Pare Noel, del Parc de Nadal, Déu-n'hi-do quantes coses, Carlos, si uns dies molt intensos, eh? Bé, doncs hem d'aprofitar al màxim. A Deltebre ja sabem que tenim molta, molta activitat i en aquestes dates nadalenques doncs, no podia faltar doncs, totes aquestes activitats que hem explicat. Doncs esperem que sortiguin totes molt bé i que passéssiu molt bon Nadal. Gràcies, Carlos Serra, tinent d'alcalde de Dinamització Social i Participació Ciutadana. I així, d'aquesta manera, doncs, nosaltres acabem el nostre segon programa d'aquesta setmana. Demà, com sempre, hi tornarem. Serà ja el darrer del 2018 del Plaça Major. Però ja sabem que la programació continua cada dia a les 24 hores del dia aquí, a la sintonia del Canal Terres de l'Ebre. Que acabin de passar un bon dimecres. Adéu-siau.